Λοιπόν, es un día triste. És un dia trist per mi. Suposo que per vostè no. El seu nàstic ha guanyat l'Olímpic de Xàtiva. Uau, que difícil. Fixi's que avui ni tan sols vaig de roig i negre, avui només... Només vaig de negre. Hem perdut el lideratge. Ni tan sols som a zona de play-off. Què serà de nosaltres? A tercera, a tercera... Canten a Tarragona. Que injustos són. Fa unes setmanes vostès eren el Pou. I ara, en canvi, ens hem pres el lloc. Almenys, però, ahir el Llagostera va guanyar. El Llagostera, el meu segon equip. Amb gol de Sergio León. Qui no es conforma és perquè no vol. Però la lliga és llarga. I la vida, el roig i negre, amarga. Una abraçada, senyor Pons.